Hola, Manzalar. En un context de guerra mundial i davant la tensa situació política del París del moment, el frívoli esnob Cocteau, de 26 anys, veia la possibilitat de treure profit de la conjuntura. Davant d'un art orientat cap a una política de dretes o d'esquerres, el literat trobava factible unir les dues tendències. Per això, el seu pla d'acció seria conciliar el classicisme dels ballets russos de Diaghilev amb els artistes moderns intentant treure'ls del seu hermetisme. I qui més modern que Picasso? Cocteau va conèixer Picasso el 1915 a través de l'amant de la seva amiga Valentin Gross, Edgar Varese, tractant des d'un primer moment de convencer-lo de passar del seu intel·lectual vocabulari a un altre de més llegible i accessible, més del gust de la burgesia del moment. En opinió de Count Weiler, la situació personal de Picasso en aquells moments, en què havia perdut Braque, que estava al front, el seu marxant, exiliat aleshores, i a la seva amant, que havia mort de càncer, van ser claus perquè l'estratègia de Cocteau tingués èxit. Els primers esbossos de Picasso per a Parat van ser duts a terme a París, a casa seva, a Montrouge, entre finals del 1916 i principis del 1917, i suposaven una volta al període rosa a través de la introducció d'Arlequins. Aquests esbossos, però, no serien finalment utilitzats pel pintor, que desenvoluparia la major part dels decorats durant el seu viatge a Roma, un illot relativament al marge de la guerra. Parada, ballet realista, és el títol d'un ballet en un acte basat en un tema de Jean Cocteau i amb música d'Eric Satie, que el va compondre el 1916-1917 per als ballets russos de Sergei Diaghilev. Fou la primera col·laboració entre Satie, Cocteau i Picasso, la seva primera participació en un ballet i la primera producció conjunta amb Diaghilev i els ballets russos. El nom de Parade fa referència a l'escena caricaturesca representada davant del pavelló de Sir per atreure els espectadors a l'interior, una mena d'espectacle de carrer que es concebia com la fase preliminar a l'entrada al Sir. Els experts consideren que Parade és el primer ballet veritablement d'avantguarda. La coreografia de Mazin al·ludia a l'absurd del circ i de la vida moderna mitjançant moviments sincopats, arrítmics, propers a la farsa. Pel que fa a la música, Cocteau havia aconsellat a Satie, qui va acceptar de mala gana, la introducció a la partitura d'instruments insòlids, com ara teletips, ampolles, pistoles, hèlics en marxa, sirenes i màquines d'escriure, conferint així el soroll cacofònic de les grans ciutats. Encara que aquests sons estaven relacionats amb allò que s'estava representant al ballet, van quedar definits a la seva partitura com un instrument més, sent un dels primers a introduir el soroll en la composició musical. Els ballets russos havien de llançar Picasso a la fama. Quan el 1917, a través del seu amic Cocteau, Diaghilev li va encarregar vestits i decorats per a Parade, Picasso s'ho va prendre com un joc i no va tenir por de la incoherència. Parade, amb text de Cocteau, com hem dit, i música de Satie, es referia al món del circ, i Cocteau devia pensar en Picasso tot recordant els seus temes de l'època rosa. Hi havia algun tema o guió concret a Parade? En realitat, era un conjunt d'anècdotes desmanegades, l'episodi central de les quals és l'intent de dos empresaris de circ, o mànagers, de persuadir la gentada congregada en l'espai públic per tal que entrés a veure els seus respectius espectacles circenses. Per atraure l'atenció, un prestidigitador xinès fent malabars amb un ou de gallina, una nena nord-americana ballant i dos acròbates
mostrant les seves habilitats al cable i al trapezi, actuaven sense èxit davant la multitud. Un cavall, interpretat per dos actors, s'havia d'aixecar i fer cabrioles. El ballet es va estrenar el 18 de maig del 1917 al Théâtre du Châtelet de París amb coreografia de Léonide Mazin, dirigida per Ernest Ansermet, i va causar un gran escàndol. Davant la dura crítica que el ballet va rebre per part de publicacions com Le Debat, Le Galois, Tam Le Carnet de la Semaine, que titllaven l'espectacle de boix, terme despectiu per fer referència als alemanys, aquest va ser acollit pels integrants de L'Effort Moderne com un gran èxit, que havia aconseguit treure el cubisme dels quadres per transposar-los a altres mitjans més innovadors. Satie va arribar a insultar un crític i va ser condemnat a 8 dies de presó per difamació, però que no va arribar a complir. Per a Metzinger, Parat era important perquè permetia un apropament del cubisme al gran públic, així com una demostració que aquest seguia ben actiu. L'escenari plantejat per Cocteau era el d'un carrer als suburbis de París amb un mag xinès, una nena precoç nord-americana i una acròbata que representarien fragments dels seus números per atreure el públic. Cocteau volia que un pregoner en fes la publicitat de forma més aviat esbojarrada per atreure els transeünts acostumats, com ara, a la constant presència de 1.000 reclams consumistes. Picasso va dubtar molt si acceptar aquest nou repte. El 24 d'agost del 1916, Cocteau va escriure a Valentin Hugo: «Picasso fa parada avec nous. Picasso fa parada amb nosaltres». Només s'havia d'encarregar dels decorats, però Picasso va començar a tenir idees pròpies que va desenvolupar amb més ímpetu durant les reunions amb els altres implicats. Tres setmanes després del seu sí al projecte, va suggerir eliminar el pregoner i canviar-lo per dos empresaris muts que a l'escenari serien representats amb vestits cubistes. Picasso, que va acceptar l'encàrrec de crear el vestuari i els decorats de l'obra, s'enfrontava pels anys 1916-17 a un nou repte artístic que el va portar a substituir gradualment el moviment cubista, del qual n'era l'instigador i el màxim exponent, per un estil neorealista absolutament inesperat en la seva trajectòria. Per a fer els decorats i figurins per a Parade, calia anar a Roma, on es trobava la companyia. El viatge li fou ocasió de conèixer els museus de Florència, de Roma i de Nàpols i de visitar les ruïnes de Pompeia i conèixer-ne els seus murals. I aquest viatge va revelar al pintor un gust renovat pel clàssic, clau per entendre la ruta que prendria el pinzell durant un període molt significatiu dels anys 20. És allí també on Picasso es va començar a interessar per la ballarina Olga Klokova. Recordem que a començament de l'any 1916 va morir la seva estimada Eva, que ell recordava encara escrivint el seu nom o el de Ma Jolie en els seus quadres. Quan va dissenyar l'escenari i el vestuari, Picasso va seguir les idees bàsiques de Cocteau d'un collage de teatre, de circ, espectacles de varietats i vida a la ciutat. Picasso es va traslladar a un gran taller al fons d'un jardí per crear durant 10 setmanes, a partir d'un dibuix quadrat, el teló de Proceni que serviria de suport al preludi de Satie. També té la idea d'empresaris gegants, mànagers gegants, els quals vesteix amb espectaculars vestits cubistes que es mouen com autòmats. Va dissenyar l'escenografia com un conjunt d'edificis abstractes de gran alçada amb un passadís que estava coronat per una lira i proveït d'una cortina blanca que es podia obrir per a les actuacions dels ballarins. Amb figures de gairebé 3 metres d'alçada dels empresaris o mànagers del circ, la funció del qual era tant la de publicitar el propi circ com la d'introduir el públic de la sala dins de l'espectacle, el cubisme va entrar en escena en la producció.
Picasso va utilitzar cartró ondulat, draps, metall i objectes vells que va trobar al Teatre du Châtelet i pels voltants. L'artista dona molta importància al taló que precedia el començament del ballet, el qual fou concebut com els grans cartells de fira que dominen l'entrada de les barraques d'espectacle i volen donar una idea vistosa i provocativa d'allò que podrà veure qui hi entri. El taló representa un escenari de teatre envoltat de pesades cortines vermelles. Asseguts al voltant d'una taula, set curiosos personatges. Dos arlequins, un alegre mariner napolità, un picador espanyol, una colombina adormida, una noia amb barret punxegut i un criat negre, semblen de sobte captivats per l'aparició d'una euga alada alimentant el seu poltre. A la seva esquena hi ha una dona jove també amb ales i intentant atrapar un mico penjat d'una escala tricolor. Contra totes les expectatives, Picasso va tornar a la tradició. Perquè per representar acròbates i gent del circ, que sovint havia pres com a models durant la seva etapa rosa, el mateix artista va fer un equilibri sorprenent. Mig realista, mig oníric, aquesta pintura romàntica barreja perspectives i ruptures, representacions naturalistes i irreals visions. Picasso potser va prendre com a referència iconogràfica La taverna, una de les representacions de les Scene Popolari di Napoli de Posillipo Achille Vianelli, atesa la disposició de les cinc figures que el pintor hauria substituït per personatges de la Comèdia de l'Arte. Amb una superfície de 170 metres quadrats, 10-50 metres d'alt per 140 metres d'amplada i 45 kg de pes, la creació de Picasso constitueix, segons els organitzadors, la seva obra més gran coneguda al món i amb prou feines s'havia mostrat una desena de vegades al públic en els darrers 50 anys. Picasso degué convèncer Cocteau de la necessitat d'aquestes construccions que aconseguien deshumanitzar els empresaris, aportant així un veritable sentit cubista als dissenys. Així, el nou món que encarnava Amèrica era una construcció arquitectònica amb barret del salvatge oest i pantalons de cowboy que tractava de parodiar la societat americana tan de moda i poc culta. Per als empresaris es van realitzar diversos projectes. Mentre que Cocteau en el seu llibre feia al·lusió a ells com a personatges negres, Picasso els veia més adequats com a homes sàndwich, una forma de propaganda publicitària habitual a Europa en trobar-se lliure de taxes. Els mànagers van anar adquirint cadascun un paper específic que suposava una caricatura de la ciutat moderna a través del revestiment dels ballarins amb grans construccions que els fessin semblar marionetes vivents. Pel que sembla, aquesta idea hauria estat aportada per Fortunato de Pero a Picasso, amb qui el malagueny va treballar en el seu taller durant la seva estada a Roma. Per al personatge de l'empresari francès, va dissenyar un vestit que, més que un vestit, era una estructura cubista que volia suggerir a l'esquena els bulevards i els arbres de París. Era presentat com un dandi cosmopolita amb atributs com ara la pipa, el frac i el bigoti, flanquejat pels arbres dels bulevards. Representava a França i amb ella a la vella Europa. Per això apareixia amb un elegant vestit i es passejava fent ostentació de la seva finor portant a la mà una pipa i un bastó. Per a l'empresari americà, pensar en unes botes de cowboy i una estructura imitant els gratacels. Estava format per elements com un armari de vaquer, un llaç, un gratacels amb una xemeneia fumejant, una armilla portapistoles i un megàfon de grans dimensions i una cartellera amb la inscripció PARADE. L'últim dels mànagers, que es va concebre com un home a cavall,
va ser finalment substituït per un sol cavall format per dos homes sota un drap amb testa i cua. Entre els altres vestits, més convencionals, hi havia el del mag xinès, que havia de transposar l'espectador al món dels somnis per mitjà de la màgia, per al qual es va inspirar l'artista de trucs Sheng Ling Su, que havia arribat a París el 1909. Li va dissenyar un vestit de fantasia de colors vius en groc, vermell i negre, amb aplicacions que distribuïen colors en zones i línies lliures. Per a la noia americana que havia estat recollida pel circ Buffalo Bill, present a París des del 1905, recordava la filmografia de l'època de les actrius nord-americanes Pearl White i Mary Pickford, conegudes actrius de cinema mut. Anava vestida amb la seva roba de carrer, un vestit de mariner amb mitjons i portava un llaç de grans dimensions al cap. Els acròbates, en canvi, portaven la seva roba de treball, mallots blaus i blancs cenyits a la pell. Al programa de mà de l'espectacle apareix una altra pista de la seva importància. El va escriure Guillaume Apollinaire. El text deia que Parade era una aliança entre la pintura i la dansa, entre les arts plàstiques i les mimètiques, que constituïa l'heral d'un art per venir que donava lloc a una mena de surrealisme. Anys més tard, André Breton li va robar el terme. El 10 de novembre de 1917 es va presentar Parade al Gran Teatre del Liceu de Barcelona. Del moment del seu pas per Barcelona amb Diaghilev i la companyia de ballets russos, resta un testimoni de l'Arlequí del Museu de Barcelona, peça molt acusadament clàssica, de la qual se'n coneixen tres estudis, on prengué per model el mateix ballarí Leonid Massin. És una obra d'un grafisme voluntàriament elegant amb les típiques mans elefantiàsiques i amb la presència neoclàssica d'uns balustres que en confirmen el sentit. És com una mena de pòrtic a l'època antiga. La ruptura de Picasso amb el cercle d'amistats ve marcada per nous personatges que entren a formar part de la seva vida. El ja comentat Cocteau ve a unir-se ara la que esdevindrà la seva dona, Olga Koklova. Amb ella, Picasso viatja fins a Barcelona, amb motiu, com hem dit, de l'estrena de Parade, on romandrà fins gairebé finals del 1917. A això segueix el viatge de Nubis a Biarritz i el canvi radical d'entorn a París. La nova parella es muda a l'hotel Lutetia, a Sèvres, Babilon, una de les zones més burgeses de la Rive Gauche, i li agrada assistir als restaurants i cabarets de moda davant les bohèmies trobades dels amics de l'artista a qui Olga detesta. Olga Koklova va obrir a Picasso, després de la Primera Guerra Mundial, l'accés a clients més adinerats. Picasso, de fet, en va treure molts beneficis d'aquesta aventura. El tema de la peça li va permetre, aleshores, fer una síntesi entre dos estils, el naturalisme i el cubisme. També va aprofitar la confecció de vestuari per estudiar amb més profunditat els cossos en moviment. I, com hem dit, va conèixer la seva nova companya, la ballarina Olga Koklova, que esdevindrà la seva esposa. Picasso va tenir temps de fer altres obres que testimonien la seva estada a la ciutat italiana. Al costat d'alguns dibuixos de tipus realista al voltant de la temàtica de la Vila Medici, així com algun retrat dels seus amics, sobresurten particularment dos teles cubistes. L'italiana, on es barregen tant formes cubistes com formes naturalistes, fonamentalment el vestit tradicional del Lazio i que Picasso va poder haver agafat o inspirat o bé del natural a la Piazza d'Espanya o bé de les cartes postals de l'època, i la cúpula de Sant Pere, que permet donar al quadre una cronologia i que serveix de connotació ambiental, així com una altra obra, l'Arlequí i la dona amb collar, que, malgrat l'estètica cubista, denota un apropament al classicisme. Quan Diaghilev li encarregà els treballs
Per a un altre ballet, El sombrero de tres picos, de Martínez Sierra, amb música de falla, ho va resoldre tot amb un plàcid neopopularisme folclòric. Gairebé no podem arribar ni a parlar de bon gust. En el taló folclorista de la plaça de Braus, amb xulos i manoles de peineta. Per a Pulcinella, el 1920, es va limitar a contradir les proporcions i la perspectiva. Però abocarà un món clàssic encartronat, com el de Giorgio de Chirico. Picasso, l'any 1918, pintava en tot tipus d'estils. El seu classicisme encara no estava unificat. Tanmateix, tan bon punt la comunitat artística se n'assabentà, per exemple, en veure el retrat a llapis que va fer de Max Jacob l'any 1915, que Picasso va pintar a l'estil d'Ingres, en el context d'una gran guerra que va aplegar a les trinxeres franceses i alemanyes a un gran nombre de pintors moderns, una altra ruptura es va produir. A aquest seguiran altres retrats de dones assegudes, fredes i melancòliques, expressió del retorn a l'ordre que marca tota Europa en aquests moments. A França, per exemple, André Derain va pintar el retrat d'Alice Derain. Roger Vizière, el de la dona asseguda de gris. A Itàlia, Giorgio de Chirico, amb el retrat de l'artista amb la seva mare, o Severini amb la filla de l'artista. És el neoclassicisme el que triomfa, com passa amb determinats pintors alemanys de la nova objectivitat, com ara Christian Schad i la seva Marcella, o bé la dona desconeguda. Picasso, per la seva banda, va retratar a Olga el 1918, a qui havia conegut a Roma, com hem dit, asseguda en una butaca en una posició estàtica i constreta que Picasso va preferir per als seus retrats de dones al llarg de tota la seva vida i en què va utilitzar moltes variacions. Va pintar la seva promesa a partir d'una fotografia i va ser extremadament fidel a ella, arribant a reproduir exactament el motiu floral de grans fulles i flors de l'entapissat de la butaca, les corol·les rosades amb les petites fulles verdes de les flors del vestit de seda, el detall de la decoració del vano de fusta, que semblava inconex, i el pentinat d'Olga amb la ratlla al mig. Picasso és fidel a la imatge original, llevat que l'estudi de Montrouge, on vivia llavors i on es va fer la fotografia, desapareix al fons, igual que el seient i els peus de la butaca i els de la ballarina, per deixar pas a la tela en brut i a unes pinzellades que representen cruament una ombra. Olga Koklova està pintada a l'estil d'un retrat de societat de Jean-Dominique Ingres. Corba vellutada, de braços i coll, posa estudiada i immòbil, un rostre, l'harmonia natural del qual està accentuat encara més per Picasso en el sentit de la simetria i l'equilibri. Ens fa pensar o recordar d'Ingres la Madame Moitessier, a qui Picasso podria haver vist a Londres uns mesos abans, o en el retrat de Madame de Senones. Les circumstàncies de la guerra havien creat a França una certa prevenció contra els estrangers. Resultava escandalós que, mentre els joves francesos es feien matar a les trinxeres, els estrangers es donessin bona vida a París. Calia tranquil·litzar l'opinió. Possiblement per això, Picasso fou prudent, legalitzar el seu matrimoni amb Olga i abandonar, en part, el cubisme, a fi d'interessar-se pel tranquil i tranquil·litzador classicisme conegut directament a Itàlia. Fou l'època antiga.